Les persones joves transiten durant la seva adolescència i joventut per diferents serveis i institucions: escola, salut, serveis socials, esport, lleure, i són ateses per molts professionals i persones voluntàries diferents. Ara bé, quan parlem de les persones joves en general, usem un terme abstracte i neutre que aplega un gran número de situacions diverses i que, més enllà de polítiques molt generalistes, té poca aplicació pràctica. En la realitat, moltes de les intervencions clau en persones joves es fan des d'una perspectiva individual. Aquest és un tema important, ja que focalitzar les intervencions en la persona jove únicament com a individu té riscos. Quan treballem amb una persona jove com a individu, per exemple a l'institut, a serveis socials o a la salut, podem amb facilitat actuar com si els seus problemes fossin individuals, descartant de manera perillosa els factors contextuals que no únicament l'envolten, sinó que entren dins de la seva constitució com a persona: la classe social, la cultura d'origen, el gènere, la família, la ideologia, la religió, els valors. Aquests factors són bàsics per poder entendre correctament les situacions i proposar intervencions efectives. A part, hi ha altres factors contextuals que també cal tenir en compte: els iguals, les xarxes socials, la subcultura, el territori. Per exemple, si en Vicenta treu mals resultats a l'institut i té conductes no apropiades, la tendència habitual serà pensar que en Vicenta té un problema. No treballa, no s'esforça, no té motivació, té algun dèficit d'atenció o similar. El desencaix entre el Vicentà i la institució educativa és situat automàticament al cantó del noi. És ell qui falla, qui té un problema, qui n'és el responsable únic. Caldrà proposar actuacions compensatòries que corregeixin el seu problema. I si no funcionen, caldrà separar-lo de la institució. Ara bé, quan el Vicent B, el Vicent C, la Maria A, la Maria B, etc., que provenen d'un context socioeconòmic i cultural similar al del Vicentà tenen el mateix problema, haurem de pensar que potser el problema no és individual i que es troba lligat a la classe social, a l'origen cultural, a l'estabilitat familiar, és a dir, a la desigualtat social i, per tant, a la desigualtat d'oportunitats que en aquest cas dificulten un bon funcionament a una institució, l'educativa, que no és neutra i que s'ha dissenyat des dels paràmetres d'una classe social que no és la d'aquests joves. En aquest cas, una acció compensatòria individual tindrà sempre un èxit relatiu, perquè no estem atacant les fonts reals del problema, que no són els joves, sinó la desigualtat social i la incapacitat de la institució educativa per afrontar-la de manera eficaç. Ens trobem sovint una situació similar als serveis socials. Tot i que tenen en compte el context familiar, els plans de treball es centren bàsicament en com pot millorar l'individu unes conductes determinades que han d'afavorir un bon funcionament social. Però habitualment s'escamoteja a aquests joves una visió crítica, política, del per què es troben anant a serveis socials. Acaba sent un afer familiar, individual, descontextualitzat del propi concepte de desigualtat social i que no els dona claus per interpretar que els seus problemes no són tan individuals, de persona, com socials i polítics. Una de les potes de la inclusió social és precisament tenir i exercitar els drets, i entre aquests hi ha els drets polítics. Des de la nostra perspectiva, la intervenció que fem amb joves, des de qualsevol lloc, ha de poder identificar les dinàmiques de desigualtat social i d'oportunitats, per exemple, territorials, que afecten les persones joves. Identificar fins quin punt estem tenint en compte aquestes dinàmiques. Descartar tota acció que es basi en la descontextualització de la situació dels i les joves. Donar a les persones joves claus per a que interpretin social i políticament la seva pròpia situació en la societat. Compensar les accions de correcció individual amb canvis institucionals que democratitzin serveis i institucions i els facin realment eficaços per a tothom. Apoderar les persones joves per trencar les dinàmiques de desigualtat que els afecten. I, finalment, crear mirades compartides entre professionals per identificar i reduir accions que afavoreixen la reproducció social i el manteniment de les desigualtats.